L'estiu del 2023 continua batent registres a casa nostra. Des de principi d'aquesta setmana estem immersos en una onada de calor que està provocant temperatures màximes elevades de manera persistent i mínimes anormalment altes que fan de mal dormir. Tot plegat per culpa d'una massa d'aire calent africà que s'està deixant notar i que aquest dimarts va fer que es tornessin a superar els 40 graus a la ciutat de Banyoles. Concretament, i segons dades del meteoròleg local Enric Estregués, quan passaven 5 minuts de les 2 de la tarda, el termòmetre oficial del Servei Meteorològic de Catalunya marcava un valor de 40,3 graus. Es tracta del 8è rècord absolut de temperatura màxima del qual es té coneixement a Banyoles, és a dir, des del 1920. Amb aquesta ja són 9 les vegades que a la capital del Pla de l'Estany s'han superat els 40 graus i totes elles s'han produït durant aquest segle XXI. Precisament aquest 2023 s'han registrat dos valors superiors als 40 graus i el primer, el del 18 de juliol passat, va suposar el rècord absolut de temperatura màxima en tota la història meteorològica de Banyoles amb un registre de 44,2 graus. Tots aquests registres es veuran engreixats, ja que aquest dimecres els termòmetres s'han tornat a enfilar per damunt dels 40 graus, si bé caldrà esperar per saber amb exactitud la dada oficial de temperatura. Com dèiem, les temperatures no donen cap treva ni durant les nits, en què està costant molt de dormir. Sense anar més lluny, la passada matinada hem tingut una mínima que s'ha acostat als 27 graus. Tot plegat ha fet reaccionar a les administracions de la comarca que han pres algunes mesures que seran vigents mentre duri aquesta onada de calor. Com ja ha fet en d'altres episodis d'altes temperatures, l'Ajuntament de Banyoles ha habilitat com a refugis climàtics la biblioteca, el casal cívic i el Museu d'Arder. A Cornellà del Terri s'ha decretat accés gratuït a la piscina municipal per als empadronats al municipi. Una mesura que també ha pres Porqueres, que més ha habilitat com a refugis climàtics la biblioteca Carles Fontserè i el casal de la gent gran.